benvinguts a aquesta exposició. Com ja us he dit en anteriors vídeos, em dic Òscar Pauner, soc l'autor d'aquestes fotografies que podeu veure. I en aquest cas, doncs, aquesta exposició tracta sobre el que seria el linx i el seu hàbitat, on podreu veure imatges ja no només del linx, sinó de preses dels linx, altres animals del seu voltant, de l'hàbitat on es troba, del seu territori. Podreu veure un parell o tres d'individus de links. Per suposat, tindreu vídeos, tindreu diferent tipus de material, perquè si és de la vostra curiositat, doncs no ens quedem només en la vista d'unes fotografies i prou. Però el que sí que m'agradaria deixar una mica en l'aire és aquelles emocions, aquell relat real que jo vull explicar. Crec que cadascú ha de ser lliure d'interpretar i valorar i sentir-se diferent o com ell ho visqui amb aquestes imatges, amb aquesta història o relat fotogràfic. Simplement dir-vos que espero que us agradi, espero que la gaudiu, espero que la disfruteu tant com jo he disfrutat realitzant-la. I res, qualsevol dubte, qualsevol pregunta, qualsevol comentari que em vulgueu deixar, el podeu deixar en aquest vídeo, el podeu deixar per e-mail, el podeu deixar a les xarxes socials, o si em trobéssiu pel carrer o em trobéssiu de qualsevol altra manera, doncs dir-m'ho encara, que seria un plaer. Gaudiu de la naturalesa, gaudiu de la llum que tenim en el nostre voltant i que gaudiu d'aquesta exposició. Ens veiem aviat i una abraçada.